De famílies n'hi ha de diferents mides, formes i colors. Però n'hi ha de més bones i de més dolentes? Per què serveix la família? És compatible amb la vida actual? I com diuen alguns, la família avui dia està en crisi? Suma positiva. Viure en família. Jo no sé si la família està en crisi, o si jo li diria crisi. Sí que està canviant. Sí que està canviant el concepte de família que teníem. El model familiar ha d'estar en crisi en el sentit de que ha de canviar i s'ha d'obrir, s'ha de flexibilitzar. El que està en crisi són els models anteriors que hem tingut de la família. Estem en un fort procés de transformacions de la família i anem cap a una altra manera d'entendre la família, sobretot amb una pluralitat d'opcions. I què? Què és això? Hola! Hola! Què tal? Com ha anat? Ha estat molt bé. Sí? S'ha portat com una campiona. I ha menjat superbé també. Ja t'han dit que ha dormit molt? Sí, Que sí? Sí? Has dormit? Sí? Sí? Molt? Ja has menjat? Tu soleta? Adéu. Bueno, normalment venim sempre els matins tots dos. Sí, la portem tots dos, això sí que ho intentem. La deixem sempre els dos. I depèn, recollir-la no sempre podem perquè estem treballant. Llavors, normalment ve la seva àvia. Però, bueno, és una pena, però sabem que està ben cuidada i ja està. Dient moltes vegades, no? Tu tens dos papes, tens la sort de tenir dos papes, no? O quan era la Gala més petita sempre deia mama, no? I nosaltres no el vam viure com una cosa rara, ni estranya, ni negativa. Em mirava a mi i em deia mama. Per elles, ella tenia molt clar que era el papa i jo era la mama. Però a poc això ella ho ha anat canviant. Nosaltres mai no li hem dit, no sóc la mama, sóc el papa. Ella no li hem dit mai. Ella, a mesura que ha anat passant el temps, ara ja no diu la paraula mama, diu papa. L'actualitat està veient que de famílies n'hi ha 50.000 tipus. I penso que quanta més diversitat hi hagi, més enriquidor. Perquè si només establim pare, mare i fills com a única família, això queda pobre. Hi ha d'haver un enriquiment. Hi ha d'haver, les altres alternatives que donin sentit a la paraula família i que cada vegada la facin més gran. En comptes de plantejar-nos si aquesta família és família o no és família, és la gent que hi viu és feliç o creix sent sana. La Gala estava en una casa d'acollida perquè ja havia sortit de l'hospital i era o anar-la a buscar a la casa d'acollida aquell divendres o dilluns, i vam decidir que aquell mateix divendres. I en aquell moment concret, quan te la donen, clar, te la porten amb una motxileta, que és la teva, que encara la conservem, que és on portava la seva tovalloleta, el seu pitet, el seu bibe, el seu pijama, tot el que ha portat els 2 dies que havia estat a la casa d'acollida. Llavors te la deixen allà i et demanen que la canvis, que li donis el seu primer viver. Llavors, nosaltres sols en una saleta, vam fer tot això. És el primer contacte, no? Vols que anem a la Laura? Va, vine. Vinga. Vine, que et poso la jaqueta, va. Va, que posem la jaqueta i marxem al carrer. Vinga, l'altre braç. Vinga. Molt bé, vinga. Doncs vinga. I vols que anem cantant alguna cosa? Cantem l'elefant, tum-tum? I Déu... Ja, parlant els estels que hi ha... La gent ens mira? Bueno, ens mira com una família diferent, però a la vegada jo crec que amb molt de carinyo, no? Perquè som senzills, no? La Gala és com molt tendre, no? El rol masculí era d'una major autoritat, mentre que el rol femení es considerava un rol més d'afecte, maternitat, etc. Avui en dia aquests rols, evidentment, no els hem qüestionat. I el que estem en un procés en què d'alguna manera, sobretot, estem en redefinició del rol de pare. Avui en dia es comptabilitzen gairebé una 60ena de tipologies familiars diferents, de les quals n'hi ha 4 que són bàsiques. La primera és la que coneixem com família nuclear o família biparental, en què hi ha els 2 progenitors. Aquesta família biparental pot ser una família heterosexual
o pot ser una família homosexual, o pot ser una família adoptiva. Una segona tipologia de família és la que se'n diu monomarental. Se'n diu monomarental perquè una gran majoria estan composades per dones, soles, el 80%. També n'hi ha algunes que estan composades només pel pare. El tercer tipus el coneixem com família extensa, on conviuen membres de diferents generacions de la família. Això era molt habitual abans, als pobles, i encara hi continua sent, els avis, els pares, els fills, besavis, inclús a vegades, que ha sigut una família que ha anat molt a la baixa en les darreres dècades, però que potser tornarà a l'alça, perquè ara ens estem trobant molts fills que han de tornar a casa als avis o a casa als pares. Una quarta tipologia de família són les reconstituïdes, que van en augment i que a Catalunya representen el 6%. Famílies reconstituïdes són famílies en les quals almenys un dels dos cònjuges aporten fills, un o més fills, d'una relació anterior. 8 per 2, quant? 2 per 8 fan 16, me n'emporto una. 2 per 5, 2 més una, 11. Molt bé. 2 per 1, 2 més una. Tu estàs més a casa la mama o més aquí? Estic a la majoria amb la mare i dos amb el pare i un cap de setmana que cadascú. Normalment els dilluns sempre estem tots aquí junts, però els dimarts només hi som jo i el Django i els dimecres també hi som tots. I els dijous no hi som cap perquè tots estem jo estic amb el meu pare i ells amb la seva mare. Aquí hi ha 4 nens, la Gaia és la nena més gran, que és la meva filla, i el Django és el més petit, que és el meu fill, i els dos del mig, bueno, dic els dos del mig, però de fet n'hi ha 2 i 2. El Noah és el més gran, que té 10 anys igual que la meva gran, que és la Gaia, i després hi ha el Lluc, que té 8 anys igual que el Django, que són els 2 petits. Cadascú principalment és encarregat una mica dels seus fills. Jo tinc els meus 2 fills i aquests són els meus fills, i ell té els seus fills i són aquests, i això no seria natural que fos d'una altra manera. Els altres 2 tenen un altre pare, i tenen un pare i una mare que no som nosaltres, no? Tot va començar així, que com que estan afinats amb el mateix to, i aleshores ell li va costar molt poc sumar-s'hi, perquè com que ell fa un any més que fa el clarinet, doncs li va costar molt poc. I aleshores al mateix temps ell li agradava que s'hi juntés. I per tant, doncs va començar així i bueno, els hi va perfecte. Molt bé. A mi m'agrada molt fer els invents perquè agafo cartrons, faig vaixells i també m'agrada banyar-me a la banyera amb el Lluc i fer molta espuma i sempre se'ns vessa. Tenim un quarto de joguines i són per tots, però les que són nostres doncs les compartim, per exemple. I d'aquesta forma també, quan ells hi són, doncs tens un temps més de qualitat, perquè si has de comprar les sabates, d'anar a comprar la roba, doncs tot això, o el menjar, ho fas, ho intentes fer quan ells no hi són. I quan ells hi són, aleshores estàs amb ells. Les famílies recompostes, certament, s'han d'organitzar. I l'organització ha de començar per una molt bona i profunda conversa entre la parella. Per què? Perquè és una parella que no comença de zero. És una parella que ja comença partint d'una història passada amb fills de la parella. Per tant, les condicions no són les mateixes i les expectatives que es dipositen les parelles no pot ser les mateixes. És a dir, han d'entendre algunes coses bàsiques i que han de tenir molt clares però que començaran des del minut 1. I és que el temps exclusiu de parella no serà massa, s'haurà de repartir amb els nens. Per tant, la intimitat en la parella no la tindran tanta com les hores d'intimitat que pot tenir una parella sense fills. La família apareix històricament en el moment en què el pare reconeix el fill, se'n fa responsable i forma un nucli amb la mare. Les seves funcions són econòmiques, socials i culturals i no han canviat al llarg de la història malgrat l'evolució de l'estructura familiar clàssica. De famílies en trobem de tota mena. Fins i tot hi ha gent que al llarg d'una vida en té més d'una. Sí, Lluís, aquest és el teu espai? Aquest és el meu espai de relaxament
per deixar de ser peluquer, de deixar de ser el personatge conegut, i aquí no som ningú. Hi ha un espai buit en el que tu i jo farem aquí una obra d'art. Fes-ne una, va, fes-ne una. Fes-ne una travessada aquí, així. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Tu tens condicions. Bé, està molt bé, això. Diries que ets un home de família? Jo, quan vaig començar, vaig tenir un èxit tan brutal que no podia estar per la família. Quan arribava a casa, els meus fills estaven dormint. Em passava una cosa, per exemple, que fèiem dinars, jo recordo que fèiem dinars a casa, amb la primera família, i hi havia allà el gendre i algun net ja que era petit i tal i qual, i jo, per exemple, quasi no podia parlar d'això. No, avi, perquè tu no sé què i tal. I jo semblava que no contés. Això és una sensació que tenia, que després ho he anat descobrint. I en canvi ara noto que aquests fills, ells em necessiten més a mi, parlen a mi, em pregunten coses, ho noto més. Per què és així? No ho sé. No ho saps? No ho sé, però és així. I per tant jo aquests els disfruto més i crec que he pogut influir-los més. Però va canviar molt de quan es va anar construint la primera? Sí, totalment, perquè ja era una altra època diferent, que jo tenia una mica més de temps lliure, ja tenia una mica més de tot organitzat i em vaig poder dedicar més a aquesta segona família. Fa la sensació que una persona estableix un model de família al seu voltant, però tu ets la prova que no, que una persona pot tenir molts models de família durant una vida. I tant, perquè els temps són diferents, les situacions personals són diferents, i per tant pot existir això. El que passa és que no es té la valentia, de vegades. A la Catalunya rural dels segles XVIII i XIX hi predominava la família pairal, en què els pares prometien a l'hereu o a la pubilla els seus béns a canvi que es quedés a viure amb ells per tenir-ne cura quan no poguessin valer-se per si mateixos. Els altres fills i filles, els fadristerns, s'havien d'espavilar. Entre altres, la crisi agrària de finals del XIX va promoure l'auge de les ciutats, fet que va permetre als fadristerns esdevenir advocats, metges o botiguers. Aquesta nova burgesia urbana va transformar la societat i la família que ara es constituïa per amor. Les famílies de la classe obrera, però, acostumaven a ser força inestables i efímeres. El model burgès tradicional de família conjugal ha perdurat fins avui, quan han aparegut tipus de família nous i variats. Avui en dia considerem que una família que no té amor no té sentit. S'ha de desfer, ha de deixar d'existir. No té cap sentit una família que no fomenten amor. Però potser 100 anys enrere les circumstàncies econòmiques, socials eren diferents. El matrimoni podia arribar a ser o una imposició o un suggeriment familiar. I alguns deien que l'amor vindria després del matrimoni. No sempre era així, en alguns casos era diferent. Realment la família catalana jo crec que sí que existeix, té un tarannà propi que no trobem en una família d'un altre país. És d'un tarannà encara molt conservador en quant a la família ha de ser molt propera, fins i tot si els fills s'independitzen o si poden viure al voltant, millor que no anar-se'n lluny. És una família dels diumenges amb els canelons, dels nets anar a veure els avis sempre aquell cap de setmana que toca. Oh, de quin color és? Com el del sol. La plastilina? Sí. La vols? La vols? Vols que te l'obri el papa? Sí. Això és el que té la gala, Li agrada canviar molt d'activitat. Oh, mira, sí, fem un xurro. Fem un xurro, apreta. Ala, que bé. Així. Has vist? I anem així. La nena fa moltes coses per imitació. Llavors, clar, hi ha coses que nosaltres estàvem acostumats a algo molt senzill com el pipí. Clar, nosaltres, com a homes, fèiem el pipí de peu. Però, clar, la nena, quan et comença a mirar què fas, no? Llavors li has d'explicar que estàs fent pipí i que ella algun dia també ho ha de fer, dius, ostres, llavors és moment de fer el pipí assegut. Llavors canvia el teu rol de fer el pipí de peu a fer-lo assegut i dir-li que va que està fent pipí, el papa està fent pipí.
perquè ella s'acostumi que s'haurà de seure per nassos, perquè de peu no el podrà fer. Per tant, canvies aquest rol masculí, no?, per algú més femení perquè ella el pugui imitar. Hi ha una miqueta de pernil. No et veus tu sol de repente amb la nena, sinó que veus que hi ha tota una família que t'està apoyant i que en qualsevol moment pots fer una trucada, pots dir, ei, necessito, això no me'n surto, i vindran. La figura femenina, durant tota la seva evolució, sempre hi serà. Des de la neboda que té ara 6 anys, des de la neboda que té 18, des de la tieta que en té 40, fins a l'àvia que té 60, o sigui, ella s'anirà vivint i visquent tots, i nosaltres això ens agrada molt. O sigui que no ens preocupa, no ens preocupa. Sí que és veritat, doncs, que clar, llavors tot el plantejament que tens de la teva vida d'un dia per l'altre canvia, no? Jo sóc una persona doncs, que corria maratons, que feia curses a llarga distància, curses de fons, i de seguida ja no puc sortir a entrenar quan vull, perquè si abans m'entrava de gust doncs, anar a sortir a les 8 de la nit i arribar a les 10, doncs ho feia, ho parlava amb el Miqui, escolta Miqui, què et sembla si surto avui a les 8 i tal? Perfecte, doncs vinga, me'n vaig. Ara ja no puc fer. Era com, he canviat el meu sistema, ha de canviar el meu rol. Vinga, berenar. Que bo! Mira la xitxa! Vale? Sí? Mira, poses tu això? Punxa. Ole, molt bé. Vinga. Sempre hi ha com una mena de tracte, no? O de contracte, de tu se't dona millor fer una cosa, doncs la fas tu i jo me n'ocupo d'unes altres, no? A les persones que es pensin que la nostra filla patirà un trauma quan sigui més gran pel fet de no haver tingut mare, sinó que ha tingut 2 pares, jo el que els diria és que vinguessin a casa, que ens veiessin en el dia a dia, que veiessin la nostra filla, que la coneguessin, i llavors veurien que això dels traumes és la xorrada més gran inventada per certes persones, perquè no és real. Perquè a vegades la gent parla sense conèixer la realitat. Han de funcionar totes les parelles, siguin heterosexuals o homosexuals, amb una coordinació com a parella, arribant a acords sobre com criaran conjuntament. I, evidentment, la base, i el que està a la base i a la superfície de tot, que és l'amor incondicional al seu fill. Que totes les famílies són vàlides per educar i que la qualitat de l'educació que puguem donar als fills i filles no depèn de la tipologia de família que haguem establert. Què és més important per a tu, la família o els amics? Jo crec que la família és més important perquè, d'alguna manera, encara que sigui un tòpic, la sang crida. Abans pensava que eren els amics, però un cop que et cases i tens fills, realment primer és la família. Jo penso que la família i els amics no són conceptes excloents i pot tenir la família connotacions tan positives com negatives. En canvi, els amics sempre és algo positiu, perquè si no ja no tens l'amic. Clar, la família et toca el lot i els amics te'ls escolleixes. Sense amics, la vida seria una mica avorrida, no? Potser només tindries la família, però sense família també la vida se't pot convertir bastant dura. Jo crec que si no tens família, llavors els teus amics es converteixen en amics i en família. La família, perquè encara que estiguis enfadat amb ells, sempre estan allà. Són nombrosos els estudis psicològics que consideren que la relació amb els altres és una font de felicitat. El psicòleg i Premi Nobel d'Economia Daniel Kahneman va fer una llista dels factors que determinen la nostra felicitat. En primer lloc hi situem els amics, seguit de la família. Després vindria la relació de parella i també els fills. Altres estudis afirmen que la família i els amics ajuden a viure més anys. Fins i tot, segons l'Institut Karolinska d'Estocolm, viure en parella i relacionar-se amb la família protegeix contra l'Alzheimer i les demències. Sí, aquí tothom menja el mateix, bàsicament. I intentem que agradi a tothom el menú del dia. El que passa que, clar, no tots els agrada tot, i qui no li agrada alguna cosa, doncs potser menja una mica menys, però és part de la història, sí, sí. Per què no t'esperes, rei? Què? Acabes cansat, te'n vas a dormir més d'hora que mai. Per què? Per què? Perquè quan tu te'n vas a dormir, l'Ada i jo sopem, i després a dormir, que estem cansats. Has d'aprendre a ser molt organitzat i a prescindir d'algunes coses que no necessito. A veure, tots s'han de comportar igual i els porto tots com si fossin els meus
Però sí que és cert que, bueno, arriba un moment en què segons quines coses, jo, si no són els meus fills, jo no tinc la responsabilitat última d'educar-los, perquè no són els meus fills. Al final són els seus fills. Aleshores jo li puc dir, escolta, per exemple, això no es fa o això no m'agrada que ho facis així, però si el nen no respon o hi està en desacord, aquí s'acaba la conversa i llavors jo, si de cas, ja li puc comentar a ell. Aleshores també hi ha diferències i tampoc no crec que sigui ni necessari ni obligatori que l'educació sigui exactament igual pels quatre, no? Nosaltres dos som dues persones adultes i cadascú té les seves opinions sobre com s'haurien d'educar els nens i quins són els valors que els hi volem transmetre. Jo sí, jo ho faig de vegades, faig així. Gaia, no faig potser. La Gaia no és gaire finet, oi? Quan vam començar a viure junts, no van veure que fos una cosa que no fos estàndard. Per ells, bueno, doncs això és el que és i ja està, i mai van plantejar-se res, ni mai van fer cap pregunta, ni res. Ells han crescut amb aquesta normalitat. Sí. I em sembla que ho viuen com a una normalitat total i absoluta. I la gran és l'única que se n'en recorda d'abans. Els humans no som els únics que vivim en família. Els animals també s'organitzen en estructures més o menys complexes. Ara acompanyarem un grup de nens per veure'n algun exemple. Aquesta és la vinya. La Trinity, mireu que rossa que és molt fàcil de diferenciar. I la que tenim al darrere de tot allà esperant-nos, aquesta és la Nora. Ens queda per presentar un individu. És aquest d'aquí. Es diu Joao i és el mascle. A veure, una coseta. Jo aquí veig molts lleons marins, però no sé quin és el mascle i quin és la femella. Com els reconec? Poden reconèixer per tres coses. Una, perquè el mascle és més gros. Dues, perquè el mascle crida molt més fort que les femelles. I perquè el mascle té les dents molt més grans que les femelles. Perquè el mascle el que fa és dir-los als altres mascles que aquest és el seu territori. O sigui, aquí només n'hi ha un? Sí, perquè es barallaria, si no. Sí, llavors... I es podrien fer mal. Ah, d'acord. O sigui, aquest és el papa, és el pare, no? Sí. I aleshores hi ha una mare, també. Hi ha tres. Tres mares? Quin embolic, a veure. O sigui, un pare... I com és que hi ha més femelles que mascles? Perquè puguin tenir més cries i puguin reproduir-se millor. Això està molt bé. Però això no s'assembla a casa, no? Tu a casa tens un papa i tres mames? No. No. Un i un? Sí. Sí. Molt diferents, no, aquells? Els vostres pares també porten aquests bigotis tan llargs? No. No, eh? Mira, la Bea el tenim aquí, ara el veig. Mira, m'està mirant. No el mireu als ulls. Sí, recordeu com ens hem de posar. Els ximpanzés, quan són nans, hereten el rang jeràrquic de la seva mare. Si la seva mare és una femella dominant i ben considerada en el grup, el seu fill mascle també ho serà. Què vol dir un mascle dominant? Que el jefe. El que mana tots. Però és pare de tots? O sigui, és com l'hereu, una mica, no? El primer fill de la parella. Sí? El model familiar dels animals difereix del nostre, amb una raó de ser també una mica diferent. El vincle entre una família d'animals no és cultural ni afectiu, sinó que és de supervivència, i les estructures poden ser molt variades. Les formigues funcionen amb pare, mare i cries? Només al començament. Els mascles després de la còpula moren i les femelles perden les ales i comencen a formar el que serà després la colònia. Ja són les fundadores de la nova colònia. Òbviament la mare sempre és única, que és la reina, però el pare pot ser diferent. I té alguna tasca dins del formiguer? Home, és la líder i és la que posa ous. Sense ella, formiguer moriria, que és el que passa si la reina mor. N'hi ha unes formigues de mida mitjana, que són les que surten a fora per tallar les fulles. Sovint a sobre de la fulla hi ha una formiga encara més petita que el que fa és vigilar que no hi hagi cap vespa paràsita que deixi larves a la fulla per no portar aquestes larves al formiguer que després atacaria la colònia. I els soldats són els més grans, tenen un cap que té gairebé una amplada, pot arribar als 5 mil·límetres. Per tant, són bitxos amb una mandíbula poderosa directament per defensar el formiguer d'un atac. Segons les dades del cens del 2007, el 77% dels catalans viu en família. D'aquests, el 36% no tenen fills i el 64% sí. Entre les famílies amb fills, un 3% de les famílies són reconstituïdes i un 18% són famílies monoparentals.
Pel que fa al nombre de fills, es calcula que la mitjana no arriba a 2 fills per dona. Per famílies, el 30% de les famílies té un fill, el 25% en tenen 2 i només el 5% en té 3 o més. Què és per vosaltres la família? Més enllà del dia a dia, què significa la família per vosaltres? Per mi és el més important que tinc de la meva vida actualment. És la teva prioritat? Total. Per davant de la teva feina? Total. I pendent de que ells vagin fent la seva vida i que siguin feliços en la seva vida, que trobin el seu camí. I això és el pensament que tenim els dos. Vosaltres com ho porteu, el fet que el pare ja hagi tingut una família abans, que hagi tingut 3 fills, que hagi tingut una dona? O sigui, té 2 famílies, que ha sigut especial la primera, però que aquesta ara mateix jo crec que és molt especial per ell. Uns segons fills són com més nets, jo crec, no? Com dir, doncs mira, els consenteixo més. Això no ho sabia. Tu te'n recordes si algun dia els pares et van asseure i et van dir mira, t'hem d'explicar que el pare, abans que tu arribessis, doncs ja havia tingut uns fills. Te'n recordes com t'ho van explicar els pares, això? Bueno, és que no me'n recordo, tampoc mai ens hem assegut. Nosaltres no vivim de passat. Disfrutem el present i amb ells parlem de futur. Sí o no? Sí, sí. O sigui, de què serveix el passat? Si el passat és lluny, si no hi ha unes connexions, doncs és una tonteria parlar de passat. Doncs què, brindem per la família? Brindem per la família. Vinga. Salut! Salut, nois! Salut! Per tots, per tots. Us estimo. Tenim necessitat de conviure amb altres persones, tenim necessitat de reproduir-nos, però sobretot tenim necessitat també del suport que ens donen els altres. Tots aquests altres models de família són famílies igualment funcionals que la tradicional. Ens adonem cada cop més de la importància que tenen els vincles familiars per sostenir-nos a la vida, per donar-nos força a la vida i per empènyer-nos cap al futur o cap a un bon futur.